Xavier Rebelté Chapo és el nou alcalde de la Ràpita. La sessió plenària d'investidura ha comptat amb només una única candidatura, la de Progrés per la Ràpita PSC, que amb 12 vots a favor i 5 abstencions l'han validat com a nou alcalde rapitenc. Rebelté, en el seu primer discurs, ha assumit la responsabilitat d'aquesta nova etapa amb l'objectiu de crear un ajuntament obert i de tots els rapitencs. Aquesta vara la puc tindre jo i la tinc en l'enorme alegria i la posició de saber que és la cosa més gran que podem tindre en aquest poble. Però penseu que aquesta vara és de tots vosaltres. Això ho heu de tindre clar. Vaig dir que alcaldes no n'hi havia un, que som tots alcaldes. I això ho heu de tindre clar. Quan entréssiu per la porta de l'Ajuntament, igual jo que vosaltres tenim el mateix dret de que ens atenguin i que nosaltres tinguéssim respecte a tots. Al ple també han intervingut els portaveus de les diferents formacions que conformen el nou consistori. Francina Molina, de Ràpita 21, ha agraït l'oportunitat de passar a formar part del govern després de 4 anys a l'oposició. Jo he estat 4 anys a l'oposició i ara Progrés m'ha donat l'oportunitat, la qual agraeixo, i espero treballar i contribuir per al desenvolupament de la Ràpita al nostre municipi. Espero fer-ho de la millor forma possible, la forma que es mereixen els rapitencs i rapitenques. Ivan Subirats, portaveu de Futura Ràpita, també forma part del pacte amb Rebelté i valorava el canvi i les ganes de treballar que aporta aquest nou equip de govern. Gràcies per aquesta oportunitat al partit de Progrés per la Ràpita PSC. No signem un xec en blanc, firmem un compromís pel nostre poble, per la nostra gent, per aquest canvi que avui serà una realitat. El portaveu de Més Ràpita, Pedro Hernández, ha estat cordial en Rebelté, però l'avisa sobre les promeses que s'han fet en campanya. En política, com sempre, en general, durant les campanyes electorals està massa arrelat l'ús de la mentida i el tot s'hi val per aconseguir el que un desitja. Però més tard o més pront la fum es dissipa i en la ciutadania s'instal·len la impotència i la decepció. Elena Queralt, regidora de Junts, ha posat la nota emotiva i emocional a la sessió, amb paraules molt properes i sentides cap al nou alcalde i l'equip de govern del qual formarà part. Comencem avui una carrera de fons que durarà 4 anys amb el compromís ferm de fer de la Ràpita un poble millor. Felicito l'alcalde. M'emociona perquè no és només l'alcalde, és una persona per a mi molt estimada. Erika Ferraté, portaveu d'Esquerra Republicana de Catalunya i cap de l'oposició, ha volgut agrair als seus votants la confiança i també fer un record cap a l'anterior alcalde, Josep Caparrós. Però deixeu-me fer un sincer agraïment a l'anterior alcalde, el senyor Josep Caparrós, per la seva dedicació, la seva tenacitat, el seu bon treball, la seva honradesa i, sobretot, la seva estima a la Ràpita que ha marcat la governança durant el seu mandat. Rebelté ha tancat l'acte i des d'ara mateix es fica a treballar pel municipi. De fet, ha avançat que dijous tenen una reunió en Costes per a parlar de la ubicació del seu projecte estrella, l'Hotel Flotant. El dijous hi ha la primera reunió en Costes i Ports de la Generalitat per buscar la ubicació on anirà l'Hotel Flotant i, bueno, i tot el que han promès, l'escola d'hostaleria i hoteleria, el tema de l'Hotel Flotant i, bueno, l'Smart City, tot el que han promès, doncs estirem pendents, però ja el dilluns ens fiquem a treballar molt, molt, molt en sèrio.